Al marge de fer publicacions, vam regenerar tot el departament de publicacions de la Fundació Trias Fargas. És a dir, que això de la recensió servei de lectura, quan vostè va entrar a la Fundació Ramon Trias Fargas, ja no es feia. Ho vam reconvertir en uns butlletins que nosaltres anàvem editant i que distribuïem en el nostre mailing. Però en qualsevol cosa, això és una publicació. És una publicació. Per tant, suposo que deuen conservar còpies d'aquestes publicacions. Suposo. Ho dic perquè seria interessant que ens fessin arribar les còpies de l'anàlisi crítica dels 2 llibres sobre música catalana que es van comprometre a fer en els convenis, en els 2 convenis de l'any 2002 i en el conveni del 2005. Vull dir que haurien d'haver un total de 6 publicacions sobre anàlisi crítica de 2 llibres sobre música catalana. Se'm fa una pregunta que indirectament ja he contestat abans. No? Bueno, jo li responc. Nosaltres el que vam fer va ser inserir en aquest conveni, en el cas del conveni de la música, com en d'altres convenis, inserir aquests convenis en el que era el marc d'activitats global de la Fundació. Per tant, és possible que hi hagi alguna de les activitats previstes en el conveni que després no es dugués a terme. Però això no posava en crisi la signatura del conveni subsegüent, sempre i quan les dues parts, les dues que havien signat, veiessin convenient continuar, donat que les activitats en general que s'havien fet eren satisfactòries per totes dues parts. Llavors, em pot afirmar si aquestes anàlisis crítiques dels llibres s'han fet o no s'han fet? Durant el 2002 no puc respondre perquè jo no era director de la Fundació. Per exemple, el 2005 no es va fer. No es va fer, no? És que jo també he llegit, en les memòries apareix també una relació d'aquests documents i el més semblant, el que té més proximitat a la música és una que porta per títol El desconcert de l'educació. Ho dic per lo del concert, la relació amb la música, no? Però és que no n'hi ha absolutament ni un que tingui o que li haguem pogut veure cap mena de relació amb la música catalana. Nosaltres trobem estrany que després d'aquests 7 convenis, després de 630.000 euros que han rebut de la Fundació del Palau de la Música, no hi hagi absolutament res material que es pugui dir, escolti, miri, això s'ha fet amb el cofinançament de la Fundació del Palau de la Música. Tenim algun... No sigui ni que sigui un cartell d'un acte organitzat conjuntament. Depèn del que vostè consideri material. Per a nosaltres és un bé material molt important que centenars de persones hagin tingut accés al món de la música popular gràcies a que hem assumit com a activitat pròpia de la Fundació el donar a conèixer el cant coral d'aquest país. Nosaltres fins i tot els agrairíem que tinguéssim el testimoni d'alguna d'aquestes persones, no? Però és que jo vaig més enllà perquè és que en els convenis, i ja sé que després em dirà, bueno, és que el dels convenis no necessàriament tenia per què ser així, però hi ha coses molt concretes i que ens estranya que aquestes coses tan concretes no s'hagin realitzat. Per exemple, la celebració d'una jornada de reflexió sobre l'orfeonisme i el futur del segle XXI, o una taula, concretament una taula sobre el cant coral com a eina pedagògica. Després també en els convenis a partir del 2002 apareix la celebració d'actes conjunts entre l'Orfeó i la Fundació Ramon Trias Fargas. Tampoc no se n'ha fet cap d'actes conjunts d'aquests. Nosaltres, torno a repetir, duíem a terme les activitats que en el marc del que era el pla estratègic de la Fundació ens semblava que més s'adequava al conveni. Un conveni que, per altra banda, tenia dues parts. Una part on es concretaven tot un seguit d'activitats que vaig decidir que no s'havien de tirar a terme, mentre que n'hi havia una altra, que és la primera part del conveni, que sí que vaig decidir tirar a terme, que era tota la qüestió de difondre el cant coral i altres àmbits de la cultura musical del país entre les capes populars del país. Per acabar, senyor Vives, la Fundació Ramon Trias Fargas té o pot tenir alguna mena de document que mostri aquesta col·laboració, alguna mena de publicació, no simplement una escola de cant que no coneixem, alguna mena de publicació, alguna mena de cartell, alguna cosa. És que ho he dit, això de alguna mena d'escola de cant que no coneixem, que vostè sembla que no li dona importància, per nosaltres... No, jo sí que li dono importància, el que passa és que no la conec, que és un intangible. Doncs jo el convido a venir un dia amb mi i la coneixerà. Doncs molt bé, esperem poder-ho fer en el marc d'aquesta comissió. Gràcies.